La tertúlia del Badalona Matí. Una anàlisi de l'actualitat del dia. I a aquesta hora nosaltres donem pas a la tertúlia d'actualitat del Badalona Matí. Avui ens acompanya la Rosa Bertran, l'Edgar Tejada i en Jaume Ventura. Benvinguts. Bon dia. Bon dia. Aprofitem també per recordar als nostres oients que poden participar telefònicament. Participa a la nostra tertúlia. Truca'ns al 93 395 40 04 o envia'ns un WhatsApp al 689 81 63 73. Fes-te escoltar. I ahir l'OCDE, l'Organització per la Cooperació i el Desenvolupament Econòmic, feia un toc d'alerta a Espanya, recomanava l'eliminació de les mesures d'antiinflació. Recordem que l'any passat doncs, es va reduir l'IVA, per exemple, a la llum i també els aliments bàsics, i aquesta mesura, segons l'OCDE, doncs, hauria o insta l'estat espanyol a eliminar-la a partir de finals d'any, això vol dir d'aquí 2 mesos. I a més també demana un increment de la pressió fiscal i moderar les pujades del salari mínim. Què en penseu d'aquesta alerta europea i de quines podrien ser les conseqüències en cas d'acatar-se? Bueno, això és macroeconomia i no en sé gaire d'això. El que sé que, primer, aquestes mesures per l'eliminació de l'inflació, jo no les vaig notar. No les vaig notar. Sincerament, el preu final del producte va acabant sent el mateix. No sé si estem parlant d'aquella reducció d'IVA, segons quins productes i tot. Van baixar l'IVA, però va pujar el preu. Per tant, no vam notar-ho. Però em dona la sensació que no tenim gaire més marge a que ens treguin qualsevol mesura que... Vull dir, que no sé si volen que ens arruïnem, perquè més pressió fiscal en un país com Catalunya o Espanya... Que estem parlant de molta pime, de molt petit botiguer, de molt petit empresari, més pressió fiscal, després dels anys que hem passat, no sé si l'aguantarem. Sí, jo estic d'acord amb que... Penso que hem entrat en una època en què sembla que anem de cap per avall, no? Que es prenen moltes mesures amb ànim de no sé ben bé què, vull dir, si és una mica de campanya política del partit que està governant, però que no està donant resultats. Vull dir, per treure pit de que has baixat un punt a l'IVA o que una cosa que ha passat del 20 al 10, quan llavors l'increment dels preus ha sigut també més rellevant inclús que aquesta davallada, aquesta adequació de preu, les butxaques de les persones no ho han notat. Vull dir, no, i a pujar el salari mínim interprofessional està molt bé, però jo penso que el que s'ha de buscar és l'equilibri entre els preus del cost de la vida i els sous. Vull dir, el preu del sou pot ser molt alt, però si l'increment de la vida és molt més alt, vas perdent poder adquisitiu. No vol dir que perquè més guanyis, amb això, aquesta mesura, que si s'acaba aplicant d'aquesta reducció d'hores de feina, bueno, l'únic que provocarà, no sé si algú s'ha parat a pensar-ho, però serà incrementar els preus. És que això són faves comptades. Vull dir, si incrementa el preu, la gent tampoc arribarà. Vull dir, per més que mantinguis el mateix sou, que no sé com s'ha de fer, és que no sé, dona la sensació que anem una mica com a rodes de pilats, no? Que no s'estan prenent mesures sèries per reflotar l'economia i perquè hi hagi una estabilitat com hauria d'haver-hi actualment en la vida de la gent. De fet, aquesta alerta de l'OCDE arriba just l'endemà que es fes públic l'acord entre socialistes i comuns per una possible investidura, perquè aquí encara doncs, falten acords destacats perquè pugui ser doncs, fer-se de manera efectiva. Un acord que inclou aquesta reducció de la jornada a les 37 hores i mitges setmanal. Una situació que equipararia a Espanya la mitjana europea pel que fa a les hores treballades setmanalment, però també des de la OCDE doncs recorden al govern de Pedro Sánchez que aquesta reducció de la jornada laboral s'hauria de pactar amb la patronal i que no hauria de perjudicar la productivitat. Justament Foment i la patronal doncs, defensen que sí que hi hauria aquesta afectació. Jaume. Bueno, jo aquí porto anys dient que som mediterranis
I aquí ens manen els europeus, els centroeuropeus. Llavors és molt difícil que ens posem d'acord. Els senyors alemanys, els senyors nòrdics, aquests que ja estan tancats a casa seva, que no surten ni a prendre un cafè perquè se'ls congela el nas, ens estan donant lliçons a nosaltres que encara hi ha el vici, i si no, aneu ara al carrer de Mar i veureu que està ple de gent treballadora prenent un cafè fora de les seves oficines. Llavors, clar, anem molt malament, perquè en 37 hores i mitja un país, a més, de serveis i turístic és impossible. Aquí davant tinc un restaurador, que m'expliquin a mi com s'ho farà la cuina per treballar 37 hores i mitja i donar servei a la gent. I tot això, el comerç. Bueno, i el comerç. Clar, però, que no mira, pots... El comerç pots obrir una hora més tard, però el senyor que ha de venir a dinar... Sí, però mentre no tens obert no vens, és que no factures, bueno, això és però, que són... El que passa que, malauradament, entre els europeus, que viuen en un altre món, eh? Jo he tingut la sort de viatjar molt, i evidentment el món no és uniforme, tot i que ens ho volen fer creure. Ens volen fer creure que un yanqui, un balinès, un d'Aràbia Saudí i un espanyol som iguals, i no tenim res a veure, però res. No, ni físicament, ni la manera d'operar, ni de treballar, ni de res. No? Llavors, clar, aquí els senyors d'Europa hauran dit, hòstia, Espanya va bien, vamos a cortarle un poco los pies, que la inflación de España es poca. Llavors, traiem, vale, la llum, jo no sé d'on surt, però cada mes veig que hi ha una rebaixa important, que diu descuento, que deu ser el que estan dient que es tregui, no? Llavors, a partir de quan ens vulguin... No sé, perquè jo aquesta rebaixa, la veritat és que no la noto, eh? Les factures... Si tu mires la factura... Cap rebaixa, hauràs vist. No, rebaixa. Tu mires la factura i hi ha un menys... Costen de veure les factures de... No, doncs és molt fàcil, eh? Perquè hi ha una sèrie de paràmetres i després descuento menys el que sigui. Depèn del que gastis... Sí, perquè hi havia una reducció. Sí, hi havia aquesta una reducció és el que aquest senyor no vol. Havia estat, o sigui, volen encarir-me a mi el preu de la llum automàticament d'un mes per l'altre amb una llum que és la més cara d'Europa. Perquè això no ho tenen en compte. Ells no tenen en compte que els països nòrdics la llum és menys de meitat de preu que d'aquí. Això els és igual. Llavors, clar, no pot ser, vull dir, jo estic d'acord amb la Unió Europea, amb tot el que tu vulguis, però no ens poden anar manant aquesta gent en paràmetres centroeuropeus quan no ho som. I la nostra forma de vida és diferent. I ens agradi o no ens agradi, nosaltres tenim moltes més hores de llum que ells i les hores de llum les gaudim. I si volen que treballem 37 hores, ara ja hi ha molta gent que ha de treballar 40 i en treballa 38, eh? Perquè entre el cafelito, el no sé què i el no sé quant... Pues clar, el problema és que quan ens en treballin 37, se'n treballaran 35 a l'hora. I no entrem amb els que en tenen 37 i mitja, que són els funcionaris, les que treballen efectives. No hi entrem amb això. I aquests ja les tenen, les 37 i mitja. Però clar, com que el que l'ha de posar és un funcionari d'aquests que no sap el que és el dia a dia... no se n'ha enterat del que és el dia a dia de la feina, doncs vinga, 37 i mitja. I si l'any que ve haig de tenir vots, n'hi fotem 35. Ah, això sí, però a mi que em portin el menjar de franc a casa, eh? I el senyor que el porta a casa, no li pagarem diners perquè aquell, no sé... Aviam, senyors, no pot ser. Les coses tenen un cost. Si aquest senyor ha de posar dos camarers per fer un servei diari, doncs haurà de cobrar el doble. I amb una botiga, tres quarts del mateix. Si s'ha de posar dos torns, es posen dos torns, cap problema. Però es pagarà el doble del que es paga en una botiga? No. Llavors, home, no comencem a dir animalades, perquè realment això són animalades que després no es poden complir. I si es compleixen, si s'incompleixen, sempre hi ha allò de dir els hem sancionat perquè feien dues hores més, no? No ho sé, i a mi em sap molt de greu parlar així, però és que jo vaig sentir-ho ahir, dic, què estan dient? 37 hores i mitja, un país turístic. Què hem de fer? Els hotels han de tenir un 50% més de personal del que tenen, els restaurants un 50% més, això sí, els menús a 15 euros, eh? No els posem a 17, que llavors són massa cars. Manel. No estic gens d'acord amb el que diu el Jaume. No, només faltaria que estiguis d'acord. La veritat és que al final el tema de la reducció d'horari de treball no deixa ser una part de l'equació, de l'economia, que és complexa, no? I que quan se toca qualsevol paràmetre d'aquesta equació, tot es trontolla, no? O sigui, però no, o sigui, realment, si ho posem a pensar, el treballar no només és una forma de guanyar-se la vida. O sigui, però realment el que tindríem és intentar, no?, buscar dintre d'aquesta equació en la qual tothom estigui satisfet. L'empresari perquè guanya diners, no?, i el treballador perquè té temps per a l'esbarjo o temps per dedicar-se
a si mateix, no? I això és sempre complex. I el veiem, per exemple, en algo tan sobtat com va ser la pujada tan bèstia que hem tingut del tema de, del tema dels preus, no? Per què van pujar els preus tant? Bueno, vam trobar una excusa perfecta en la guerra d'Ucrània i en el tema de l'electricitat, que va pujar-hi molt. I en base a això, doncs vam agafar i tothom va pujar els preus. Però per què? Perquè en aquesta equació, l'equilibri entre preus i demanda, no, es manté. O sigui, l'Edgar, per exemple, que té un restaurant, no pot pujar-li els preus perquè els restaurants que són competidors d'ells, no, estan dintre d'un baremo de preus que, si ell se'n surt d'aquest baremo, se queda sense clients. Però en el moment que arriba la crisi aquesta d'Ucrània, aleshores tothom li perd la por a pujar els preus. I dius, bueno, com ho pujo? Li perd la por, no té manera. Perdre la por, no. Manel, no és perdre la por. Si vols sobreviure, t'has d'adequar. És tenir un negoci i tenir beneficis o passar a pèrdues. Exactament. No és perdre la por, és a dir, o pujo preus o tanco un negoci. I si tanco un negoci, 6 persones se'n van al carrer. Vull dir, però ho has dit tu, eh? Ho has dit tu. Al final, per exemple, les mesures de reducció d'IVA, etcètera, que va fer el govern, no van servir de res. O sigui, en el moment... I a mi la barra de pa em costa 1,05 €. En tot cas, si s'acaben retirant aquestes ajudes, ho veurem, si serveixen o no, perquè encara podia haver un increment més gran, no? Clar. Veurem al gener realment si s'acaben aquestes ajudes. El problema és que totes aquestes festes les acaba pagant el mateix. El problema és aquest. Anem a pujar el salari mínim? Pugem-lo. Anem a treure les ajudes? Traiem-les. Anem a treure 3 hores? Traiem-les. Però al final, qui ho paga? El petit botiguer, el petit empresari, que... o deixa de guanyar diners i perd, o despatxa personal... Però és que està desequilibrat, A mi si em dius, escolta, reduïm els horaris, però també canviem les hores de sopar, canviem el prime time, fem un pack sencer, perquè aquesta reducció d'horaris... Però clar, redueixes els horaris perquè tu tinguis més temps lliure. Però tu en el teu temps lliure voldràs venir a sopar. Per tant, jo no puc reduir horaris, perquè jo, al contrari, hauré de començar a treballar a les 8 perquè vindràs abans a sopar, però hauré d'estar fins a les 10:30 perquè voldràs venir després de sopar. I m'hauran dit, no, i a sobre has de retallar horaris. No em quadra. Aleshores, pensar que es pren una decisió a nivell nacional per tothom no és factible, perquè no som tots iguals. Edgar, aquest discurs es feia exactament igual quan l'horari setmanal era de 45 hores a la setmana. No fa tant, l'any 83. O sigui, era el mateix discurs. A l'empresari és normal que sigui així. No anem veient tota la gent que cau pel camí. Nosaltres al final som peons. I els peons què fem? Sacrifiquem el peó per salvar el rei. És normal que intentem guanyar que la gent treballadora tingui més reducció de l'horari. Una altra cosa és que sí que estic... Però és que la reducció d'horari... Mira, la reducció d'horari... Si la butxaca no està una mica arreglada... Perdó. Estic d'acord, eh? És normal, és normal que s'intenti trobar a l'acord. Això ho entenc, o sigui, que per real decreto no sigui, anem a negociar, això sí que és important, això és importantíssim, no? Perquè per real decreto tothom guanya dintre de l'equació, al final tot es destrontolla, l'empresari té que pujar preus per a poder contratar més gent, la gent deixa d'anar al servei, etcètera, o sigui, no és una qüestió de que s'imposi per la llei. Si no, és una qüestió de negociar-ho i trobar a l'acord. No, però la llei... Si entra per llei... Tenim que aconseguir reduir l'horari laboral. Si la llei són de 37 hores, no podràs fer treballar-ne 40, per més que vulguis acordar-ho. Perfecte, encantat. Però jo el discurs d'aquest manera està molt bé. Sembla de Podemos més que dels socialistes, però bueno. Bueno, perquè hem de pactar amb ells. Llavors, em vols explicar per què els centres comercials han de tancar a les 10 de la nit i obrir a les 10 del matí? I a sobre tenir els preus més barats de mercat. Em vols explicar si aquesta botella avui es fa, m'ho invento, amb un quart d'hora, amb Real Decreto es farà amb 3/4 d'hora? No. És que no és així, el món no és així. Jo vinc dels Estats Units, vinc de Nova York, vinc de restaurants oberts 24 hores. Vinc de restaurants amb horari seguit des de les 7 del matí fins a les 12 de la nit. I allò funciona. Llavors, clar, aquí no, aquí... Volem una societat que la gent es guanyi la vida per gaudir-la, perquè, clar, si no em treballes i jo no et pago bé, tu no podràs gaudir aquest temps lliure que em reclames.
que és el que deia ell. Vale, temps lliure tot el que vulguis, però, clar, però com però que no tens un duro... T'has de quedar a casa. Te n'aniràs a jugar bitlles catalanes a Can Soleil, si és que encara hi juguen. Bueno, sí, bueno, perquè, clar, llavors, senyors, és que no pot ser. Però... Torno a dir, aquesta budella, si es tarda un quart d'hora a fer-se, de cop i volta, perquè el govern digui, es tardarà... tres quarts d'un quart i es tardaran 10 minuts. Jaume, I és que considero que mira, no es pot intervenir en tot, no es pot intervenir aquí, tot el que passa. Tots dos que sou empresaris d'aquí, viviu d'una reforma laboral. Viviu d'una reforma laboral. Perquè us tinc que recordar que el turisme i a l'esbarjo en restaurants no estava a l'abast del treballador. Se va arribar al treballador a tindre temps per a l'esbarjo i per vendre-li viatges o per anar-hi a restaurants en el moment que es va reduir la jornada. Jo vaig néixer en un restaurant, no m'atabalis. Jo vaig néixer en un restaurant. A veure si la gent no anava al restaurant. Manel. Home, Manel, estàs dient unes coses que t'ho fas venir molt bé, però no és així. La clau està en el que has dit abans. Sembla que hagin descobert. I aquí no hi ha hagut una negociació, ha hagut un anunci. Aquest és el problema. Ja, estem parlant massa. Que ha hagut un anunci. No vol dir una llei, Què has d'anunciar per fer un pacte? Bueno, hauràs de negociar, hauràs d'entendre la situació. Potser ara, el 2023, no toca i hem d'esperar el 25 perquè ens puguem recuperar. Sí, escolta, jo encantat, que treballem tots 20 hores, encantat. Encantat. Jo és el que li dic a la meva filla, carinyo, tu no vols treballar, perfecte, però que no em costi diners a mi. Si tu trobes la fórmula de sense treballar i que el papa no et mantingui, sigues feliç. Perfecte. Però ara mateix aquesta fórmula no existeix. I és l'únic que diem, que les coses s'han de negociar, s'han de pactar, s'ha de veure la situació actual del país. Sempre. I aleshores, aquest anunci no ve d'una negociació, ve d'una necessitat del Partit Socialista de sí o sí dir a tots sí per poder... I aquest és el problema, Manel. La jornada laboral de 8 hores en aquest país va costar esforços, manifestacions i molta pressió social, Bé, home, el món ha evolucionat, però no vol dir que... Precisament l'evolució que ens porta a parlar ara... Hi ha uns límits. Bé, ara, com que tampoc podrem viatjar amb avió, tampoc necessitarem tant de temps lliure. Si no estava més, parlem. Estem parlant de mitja hora menys o estem parlant de 2 hores i pico menys? No. Que no és el mateix mitja hora que 2 hores i mitja. Però ho acaba de dir l'Edgar. És una qüestió de que, de moment, es fa un anunci i després vindrà la negociació, anem a parlar-hi, no? I a la millor, on parlem de 2 hores i mitja, al final se queda la millor en 1 hora i 3 quarts. No de fet, ara fa poc temps, uns mesos, s'ha fet una prova pilota a València, una prova pilot durant 4 setmanes, que potser es podia haver allargat una miqueta més per realment tenir més solidesa pel que fa als resultats obtinguts. S'ha fet una prova per reduir la jornada laboral a 32 hores. 32 hores a la setmana és el que treballen, per exemple, els Països Baixos, que és el país de la Unió Europea on menys hores setmanals es dediquen a la feina. Qui les ven, aquestes motos? És que és mentida. El que és mentida? Que treballin 32 hores als Països Baixos, els holandesos. És que és mentida. És que jo, amb sulfura, quan sento aquestes animalades, és veritat, aneu als Països Baixos i veureu el que treballa aquella gent. Jo tinc amics i fills d'amics que estan treballant als Països Baixos, a Països Baixos entenc per Holanda, no sé, igual són els belgues que hi ha allà a la Unió Europea que no foten ni cop. Això, aquests potser sí que fan només 30 hores. No? Aquests podria ser. Sí. Però els que treballen amb la jardineria i tota aquesta... Perquè qualsevol flor que comprem aquí passa pels mercats d'Holanda. Tota aquesta gent de 32 hores, res, Però res de res. Bueno, però en algun discurs els hi va bé, doncs, dir-ho, perquè hi ha gent que s'ho creu. És que hi ha gent que s'ho creu, això. Imagina't unes estadístiques, ho publicava ell portant 324, fent una mitjana de quantes hores setmanals. Sí, clar, la mitjana de tota la Unió Europea, que no van a treballar només que de dimarts a dijous i poquetes hores, li sumem allà. No, el senyor que està treballant a Holanda, que jo conec, i els conec, no m'ho han explicat, treballa quasi 40 hores o més. Perquè quan li arriben pedidors a les 4 de la matinada del Japó, estan allà treballant. Vull dir que aquí sembla que no, que anar... No, senyors, és que no va per aquí. Sembla que aquí fa molt tonto, no? Lo que sí que és cert és que sempre se'ns fiquen dintre paràmetres que tenim que mesurar i saber el que passa. Per exemple, quan la pandèmia, el teletreball, no?
va haver-hi una escampada general del teletreball, sí, no? Ara, a la vista de lo que ha passat amb el teletreball, les empreses ja comencen a reduir el teletreball perquè estan veient que la productivitat no és la mateixa teletreballant que a casa, no? Però se tenia que provar. O sigui, no anem... Per què? Perquè, bueno, i aquesta vegada... Això ho sabíem tot, no? Perquè no hi havia manera. Però això passa, és impossible treballar, fer teletreball en tots els sectors. Però crec... Jo crec que clar, si realment el paràmetre haguessi sortit que realment el teletreball estava donant la mateixa productivitat que la gent en l'oficina, les empreses diria per reduir les oficines a la meitat i la gent que treballa sí, però el rendiment no és el mateix. Però com no és així, doncs ja, aleshores ja, ja la dit, gent ja ho... torna a vindre a més, cap al rendiment. Que és un, sector molt reduït, el que es pot adequar al teletreball, ni un metge et pot, de moment, operar-te des de casa, ni et poden despatxar des de casa, vull dir que no pots anar... Són molt poques les feines que es poden fer des de casa, des vull dir, molt administratives. Som mediterranis. Encara que les cultures ens estan canviant, sí, les cultures mediterrànies són les mateixes que les nostres. No és el mateix un senyor dels Països Baixos teletreballant que un català teletreballant. Ja dic català. Si dic espanyol, ja, el repochineo. Un català treballant, ara me'n vaig a fer això, ara me'n vaig a fer l'entrepà, ara me'n vaig a no sé què, ara vaig a buscar els nens a col·le. Un holandès se sent de la taula 8 hores i no... Abans m'has dit... Perdona, jo estic parlant de la realitat. No, la realitat no pot ser la realitat al 100% dels treballadors que se'n van al museu. Home, el 100% no és mai res. El 100% no és mai res. Perquè hi ha gent que penca, hi ha gent que treballa i hi ha gent que fa les coses com s'han de fer. Però estem parlant de majories. I les majories són aquestes, us agradi o no us agradi? I escolta, amb aquest cafè de mig de matí dona feina a un col·lectiu també molt important de cafeteries de la ciutat. Clar, és que bé, jo crec, jo saps quin problema veig? És que això, aquests governs que us anomeneu de progrés, progrés no vol dir canviar-ho tot. Hi ha coses que ja van soles, que ja es van adequant a la vida. Som els propis ciutadans que anem adaptant la vida i ens adequem. Intervenir en tot et fa aquestes coses, que després no hi ha res, es desequilibra tot. Vull dir, canviar els horaris, canviar els costums. Quan ens van voler canviar, me'n recordo que va venir un dia al ple un diputat volent introduir sí o sí els horaris d'Europa, no? D'alguna part d'Europa, perquè també estic amb en Jaume, de que no tot arreu és així. Però aquí som mediterranis i ens agrada sortir de treballar i aquí ens hem inventat el tardeo perquè després anem a prendre alguna cosa i la gent no està a casa, la gent aquí està molt pel carrer. Vull dir, els alemanys es queden a casa, fan pastissos, els mengen, fan activitats a casa perquè no poden sortir al carrer perquè fa molt fred. Però aquí estem a mes de novembre i anem amb màniga, no ens posem màniga curta perquè sempre, ja sembla que les hores que no toca. Aquí, de productivitat són més grans i per això la productivitat en països mediterranis és molt més baixa, simplement perquè tenim més hores per treballar, amb la qual tenim que en aquest temps d'hores de treballar, el que tenim que fer, per què vam inventar nosaltres la migdiada? Perquè era impossible fer aquestes jornades sense descansar un moment, o sigui, i en el nord, no? En el nord en poques hores tenien que fer la feina que nosaltres fem en molt més temps, no? Bueno, perquè tenim... Clima, perquè és el clima. Vinga, anem a passar a altres qüestions. Només vull... Abans en Jaume deia, qui diu això? No m'ho invento jo, eh? Són dades d'Eurostat, no d'un agut que tingui jo al país. Jo no donava per fet que no t'inventaves dades. El problema és que és el cuento del pollastre, no? Un pollastre me'l menjo tot jo, però si estem a l'Edgar i jo a la taula ens n'hem menjat mig cada un. Pues no. Doncs me l'he menjat tot jo. Deixeu-me que ens fem ressò aquí també a la tertúlia, aprofitant també que hi és la Rosa i que és regidora de l'àmbit, perquè des de l'entitat de Construïm Carner, l'escola Josep Carner de Badalona, el que demanen, i ho deien també a les xarxes socials aquesta mateixa setmana, a veure si ho trobo, és que hi hagi una modificació i es traslladi d'ubicació al mercat als encants que se celebren els dimecres a l'entorn del mercat de la Salut, la plaça Quevedo, si no m'equivoco. Ells diuen doncs, que és molt difícil fer classes amb el soroll que hi ha, que a més els accessos queden bloquejats també per l'arribada de camions i de paradistes que es posen en aquests mercats, i de fet piulaven aquesta setmana a Badalona. Hi ha una escola diferent de la resta, cada dimecres un mercat dels encants l'envolta, la segresta, diuen, i l'embruta. És aquesta escola, Josep Carner.
S'ha plantejat des de l'Ajuntament una possible modificació? No m'he aprofundit en aquest tema. La veritat és que, a veure, entenc que quan comencen l'escola, que són a les 9, els camions ja estan aparcats, parats, les parades estan muntades, i aquest mercat fa molts anys que hi és, que no ha sigut d'ara. No sé ara si hi ha algun element que els fa, que els molesta més que molestava fins ara, però bueno, en principi no s'ha pensat en canviar aquest mercat, perquè bueno, és dels que està ben ubicat, és un mercat que funciona, que dona feina a un col·lectiu molt gran de persones majoritàriament d'aquí a Badalona, que difícilment tindrien una sortida professional per altra banda. I bueno, jo crec que hem d'aprendre a conviure tots plegats una miqueta, vull dir que és un dia de mercat. Poder sí que es va fer, el que sí que es va fer és moure al carrer Juan Valera unes parades que hi havia, que els anaven a parar molt a la porta, i aquestes es van moure. També es va fer pel Covid, per tenir una mica més d'amplada, per respectar més a l'espai, i es van traslladar a l'Avinguda Sant Mori. Això sí que se'ls hi va fer, però tampoc ens ha arribat. Sí que he sentit que es queixen, però bueno, és un dia a la setmana i és complicat de moure aquests encants. També hi ha la plaça, és que clar, llavors podem molestar el mercat perquè venen camions també. Jo el que m'agradaria és que tots plegats aprenguéssim una mica de tolerància, perquè acaba que ens molesta tot, i aquest mercat doncs fa temps que hi és, vull dir, no ens l'hem inventat nosaltres, no sé quants anys, però 20 segurs que està allà funcionant, i no hi ha ni més parades que abans, ni hi ha res diferent, i clar, si els molesta el soroll dels camions, jo crec que es fa amb hores fora de l'horari escolar. De fet, ells han publicat, perquè pels que ens estiguin seguint des de Televisió de Badalona, un vídeo on es veuen imatges doncs, de la brutícia després que queda en dies de això mercat. Sí que ha de millorar, això sí que ha de millorar, el tema de la... Ja no de la neteja, sinó de no embrutar, també, saps? Perquè quan... a veure, quan deixen les parades ho deixen i pensen que després ja els aniran a netejar, però clar, només un dia que fa vent et pots arribar a trobar bosses dels encants a Martí Pujol, per dir alguna cosa. I això sí que s'ha de millorar, i bueno, és un toc d'atenció. Jo crec que això també està bé per canviar també alguns hàbits. La veritat és que el problema aquest de los mercats efímers, aquests que es van bellugant d'un costat a un altre, és normal, fins a cert punt, que quan es recull tot això, doncs quedi com queda, no? El que passa es neteja, es neteja de seguida, això sí. Els ajuntaments ja tenen unes mesures per netejar-lo abans possible, després d'allò. Només tenim que pensar en el que porta molts anys, que és el de Sant Adrià, de sota de l'autopista, no? Dels dimarts, no? Només teniu que anar allà a les 2 del migdia per veure com queda el mercat, com queda tot el terra, o sigui, és impossible, però és normal que nosaltres tinguem, o l'Ajuntament tingui que demanar a los paradistes que tinguin la manera de no embrutar tant, no? El problema ve donat quan això causa sorolls i el veïnat, no? Que és el problema de sempre, no? Qui era el primer? Estava primer al col·legi, primer estava al mercat, no? I entenc que la gent es queixi, però mira, us poso un exemple. El mercat de la Concepció... Imagino que aquí també s'hi suma que aquesta escola es queixa per una manca de manteniment, com tantes altres, però es queixen, per exemple, que les persianes de les finestres no baixen, i potser això doncs ajudaria també una miqueta a reduir el soroll. Sí, està clar, no? Segurament no tenen aire condicionat, han de tenir l'època que fa calor obert. A més, quan treus aquest mercat i el poses en un altre lloc, no? Són a l'altre lloc on vas, no? Els que se senten perjudicats, o sigui, sempre passa. I si ho poses on no hi ha ningú, els que es queixen són els paradistes, perquè allà no tenen clientela. A més, el paradista mateix no li agrada gens que el trasladin de lloc perquè la seva clientela la desubiquen. No, home, i és un mercat que té un bon funcionament. Vull dir, dels tres que hi ha a Badalona, que són el de divendres i el de dissabte, el de la Salut és del que n'estan més contents, perquè és més reduït, perquè no hi ha tantes parades, no hi ha més espai, i perquè hi ha una aglomeració de gent a l'estar al voltant d'un mercat, doncs que els hi fa que sigui un bon punt de negoci. Per anar-hi a la plaça. Sí. Perquè fa el mercat és un dia que beneficia... que em sap greu que perjudiquin a l'escola, i en parlarem i mirarem de trobar
alguna solució intermitja, no? Mm-hmm. Però, clar, seria, és de molta la gent que beneficia també cultural, aquest mercat. És un tema cultural, eh? Mm. El de mercats de carrer és un tema cultural. A França, per exemple, hi ha mercats de carrer a cada ciutat. Sí, a cada... O sigui, és increïble el que es juguen. Aquí no tant, eh? Però... Tenim una trucada telefònica. Gràcies. Glòria, bon dia. Hola, bon dia. Bueno, es que habéis cambiado de tema. Cuando he llamado, justo estabais cambiando de tema. Yo iba a hablar del primer tema que habéis hablado. A ver, sobre la rebaja del horario. A ver, estamos hablando de 1:50 a la semana, que no se va a hundir España. Y aunque sean 2:50 tampoco. Cuando teníamos las 40 o las 48, y bajamos a las 40, España se iba a hundir, y resulta que España ha crecido muchísimo desde entonces. Entonces, no es cierto que España se hunda. Y no se va a hundir tampoco porque haya 1:50 menos a la semana. Y sobre los salarios mínimos interprofesionales, que también había hablado. A ver, también se iba a hundir España porque subiera el salario mínimo interprofesional en 1.050 euros. Nadie de los que está ahí en la mesa está cobrando eso, ¿vale? Entonces yo creo que es de conocimiento que todo el mundo pueda tener un mínimo, que con 1.050 euros no se va tampoco a ningún sitio, ¿vale? Y en cambio... Eso se ha criticado, que es que nos íbamos a hundir y no, estamos igual que estábamos o estamos mejor. Entonces, referente a eso del mercado que estabais hablando, bueno, es que ahora la gente estamos de un fin, ¿no? Que es que nos quejamos de todo. Yo no creo que eso un día a la semana sea tanta molestia. Aparte, los mercados a la gente les gusta. Yo no creo que sea ningún problema, pero bueno, es que ahora nos quejamos de todo. Nos quejamos hasta que hayan música en los centros de los APIs, tampoco pueden bailar. Así es que por eso te digo que en ese sentido estoy en contra de esa protesta. Moltes gràcies per trucar, Glòria. Bon dia. Gràcies, Glòria. Per cert, ara que parlàvem dels mercats, el mercat del Gorg es manté? El mercat del Gorg està en estudi, hi ha hagut queixes de veïns, dels mercats. És que aquí és que no mous una fitxa que no te'n caiguin dues pel camí. I està en estudi de veure què s'acaba fent, si se'ls hi busca una nova ubicació on ells s'hi puguin, vull dir, que sigui una ubicació bona perquè els hi sigui rendible i que puguin guanyar-s'hi la vida i puguin vendre, que al final és el que van, i que sigui una zona on el veïnat, pues, bueno, que estigui més ben encaixat i que no, o que no hi hagi tant de veïnat i que puguin deixar els camions i que puguin trobar aquest espai impossible que a vegades hem de buscar, no? Que sigui, que no molesti a ningú, que puguin aparcar, que hi arribi el transport públic, que hi vagi clientela, però sobretot que no... És a dir, que després d'un any aproximadament, no? Que s'ha en funcionament els dimarts al mercat al mercat del Gorg, a la zona del canal, cada dimarts, també un cop al mes, si no m'equivoco, entorn de tardes. Sí, però vull deixar clar que aquest mercat es va fer una prova pilot, que es va fer com... Vull dir, no és un mercat gestionat per l'Ajuntament, eh? Vull dir, no és com els de dimecres, divendres i dissabte, que sí que són concessions que ha donat l'Ajuntament, que gestiona, que paguen una taxa. En aquest cas va ser una prova amb la idea de que poguessin ser els propis marxants qui s'autogestionessin a través de la Junta, no? Uh-huh. I això es va fer pues, com a prova pilot, però bueno... Ara mateix no està funcionant, eh, ja? Sembla que tenien que acabar a final d'aquest mes... que acabaven a final de mes. Ho dic perquè comentàvem també... No entens molt bé el tema de que un mercat no sigui gestionat per un ajuntament. L'ajuntament té que donar les llicències, no?, per l'ocupació de la via pública, etcètera, però que no acabo de veure fins a quin punt. Jo suposo que a la millor és una decisió empresarial entre els propis paradistes de dir, anem a proposar a l'ajuntament fer un mercat en determinat puesto que creiem que, per al tema, i sobretot en el tema del canal de Gorg, que està creixent moltíssim, doncs, bueno, doncs a la millor en quant a gent està molt al costat. Però no acabo d'entendre per què un ajuntament no té que controlar precisament un mercat. O sigui, això té que controlar la mesura de lo que no se les vagi de les mans, perquè si no seria... En Juventus ho va fer, era una prova pilot i no s'aguanta massa bé el tema. La intenció del nou govern és buscar una nova ubicació? És buscar-los una solució, és buscar una solució, i si es troba una solució que sigui el propi ajuntament
qui gestioni com ha de ser. Una solució, però a quin problema? Què és el que no ha funcionat? Aquestes queixes del veïnat. Queixes del veïnat i també que, bueno, que era una prova pilot que donava dret a un any i que, segons un informe que vam rebre del secretari municipal, doncs no teníem, vull dir, ja s'havia fet la prova pilot i s'havia de decidir llavors què fer, vull dir, si aquest mercat passava a ser de gestió municipal o l'Ajuntament decidia que aquest mercat havia d'anar fora. I estem ara en aquest pas, doncs, d'estudiar què es fa amb ells. Ens ho vam trobar fet, Manel, això, eh? Bueno, ens ho vam trobar fet, clar. És sí, que, sí, ens ho hem trobat fet. Tots ho trobarem fet. Abans de vosaltres hi havia un ajuntament, aquí. Sí, sí, no. Bueno, però... No és que anéssim amb taparrabos. És que la gràcia, no? Saber gestionar el que t'has trobat fet. No, però ja, és que, Rosa, jo, ja amb tot el carinyo del món... El Manel ens està dient que no entén o perquè ho gestiona una entitat externa. Mira, amb tot el carinyo del món, jo, des de fora... Tinc la sensació de que tot el que us heu trobat fet, funcioni o no funcioni, com que portava colors socialistes verda, m'ho carrego. Perquè aquest mercat... No necessàriament. No, jo dic, no, des de fora no, tinc aquesta sensació. Sí. La fàbrica de joguines que funcionava de nassos, ara hi posem el Papà Noel. Bueno, es variarà, però se segueix... No. El mercat aquest ara resulta que hi ha queixes de veïns. Però durant un any, segons es deia, era un èxit total. Es va intentar el pont del petroli. Tal. No, és que no va així el món. Jo, si compro una empresa i funciona, haig d'arreglar el que va malament, però haig de mantenir el que funciona. I des de fora, amb bueno, tot el carinyo del món... És el que intentem, perquè... és el que intentem. Però, clar, no, si et trobes... De moment, la imatge que jo tinc és que us esteu carregant, perquè el mercat aquest a mi no em diran els veïns si els veïns d'allà al dematí no hi són, que van a treballar, la prou feines tenen per pagar les hipoteques. Vull dir, aquí molesta aquest mercat del Gorg. Els veïns, dic, els que estan en els pisos, estan treballant a Barcelona, la majoria. No hi són. Es lleven a les 8 del matí i tornen a les 8 del matí. Per registre, queixes. Ja, però a vegades les queixes... Hi ha hagut queixes. Doncs jo, en aquesta tertúlia, sentia al revés. Que estava tothom molt content, que aquell mercat funcionava molt bé, etcètera, etcètera. Aviam, que jo no ho sé. Tot depèn de qui escoltes, clar. És que tot depèn amb qui parles. Qui deia que n'estava tan content? Sí, clar, el regidor, és que si ens escoltem només els el que regidor... volem escoltar, tanquem-ho tot, tanquem la porta. Però això és bidireccional. El que té un bar a fora, a baix, diu que no vol les terrasses. Perquè, clar, ara ell sí que vol anar de terrasses. Ja. Jo vull anar a fer el vermut, però no vull la terrassa al costat de casa. Un exemple. El Circ Raluí no el vam tenir per queixes dels veïns. No? Aquest va ser l'argument. Però tindrem un arbre de 40 metres i els veïns no es queixen. També s'han queixat. Espera quan l'encenguin. Per tant, quan es van queixar no pel circ, els veïns d'allà no podien anar al circ. Hi haurà unes no hores de funcionament, no estarà tota sí la nit encès. Sí, però a la mateixa zona no sí que tindrem allà. Aviam, ho dic en broma, Rosa, però és que estem en una societat bueno, que el que no pot ser és que reuneixin 10, 15, 20 persones i tinguin més força que els 200.000 que callen. Correcte. I això bueno, està passant. Això ja passa. Està passant amb quasi tot. Hi ha una sèrie de gent que té poca cosa a fer que es dedica a anar en contra del que es fa. Llavors, arriba... A vegades s'està en contra del mateix que l'has decidit. No, però, escolta, Jaume, Jaume, un incís. Aquesta gent que es queixa, em sembla molt bé que ho faci. El problema és el que rep les queixes. El que rep les queixes ho ha de ponderar. Escolteu, hi ha 2.000 veïns i he rebut queixa de 4. Doncs ho hem de posar. Vull dir que el que es queixen, escolta, està defensant el que li interessa. No, em sembla perfecte que es queixi tothom del que vulgui, per això estem. El que passa que el que rep les queixes no pot anar canviant segons... Es queixen, ho trec. Ara no es queixen, ho poso. No, ha de tenir, no, ha de prendre decisions no el 100% mirant mai. El global. Mai hi haurà el 100%, ni quan es reuneixes res, amb un, nosaltres mai. Per això el que governa ha de tenir un criteri i decidir. Però el criteri no només ha de ser les quatre queixes. Ha de ser, no, aquestes quatre queixes m'han fet obrir els ulls i he vist que tenen raó els quatre que s'han queixat. Perquè potser darrere les quatre hi ha 4.000. O potser darrere les quatre només hi ha 4. Per tant, és el govern al final qui pren les decisions. Excusar-nos sempre en les queixes dels veïns, no, hem d'argumentar-ho millor. No em serveix que els veïns es queixen, ho trec. Perquè no sabem quants veïns es queixen, quins no es queixen, quins estan a favor. Hem fet alguna consulta? No, per tant, l'argument només que els veïns es queixen no serveix. Tu l'has d'argumentar. Has de posar sobre la taula decisions tècniques. En l'època anterior de... Hem d'escoltar els veïns. Sí, l'època anterior... Escoltar-los, sí, si no dic que no els escoltis. ...de canvi d'un carrer d'aquí. Els va executar en el moment que estaven els socialistes. Va anar al Albiol,
va parlar amb els veïns i va dir que aquell projecte no es portaria a terme com estava constituït, fotent-li la culpa als socialistes, quan era un projecte d'ell d'abans. O sigui, que al final... De quin carrer parla? Sobre... Sempre, ja te lo explicaré. Sempre trobarem gent en contra de qualsevol iniciativa, sempre sí, trobarà gent en contra. Tota. Però ha de ser el govern, el regidor de Toro, qui sigui, que... S'han de prendre decisions, això està clar. Argumentades. Gràcies als quatre per haver-nos acompanyat avui a la tertúlia. Ens quedem sense temps. Que vagi molt bé el dia. Gràcies.